El passat 23 d'abril es va celebrar a l'Olleria la Fira del Llibre, un acte organitzat des de la Biblioteca Pública de l'Olleria pensat per a totes les persones que volgueren acostar-se. Es van preparar una sèrie d'activitats destinades a diferents tipus de públics. Per el matí, amb el Books and Roses i el llibre i vermut, es va fomentar la participació del públic més major. La regidoria de Cultura, com tots els anys, a través de la seva biblioteca pública municipal, trau tot el que és la cultura del llibre al carrer. L'any passat va ser el carrer Sants de la Pedra, enguany és així a la placeta de Loreto d'Olleria, i un dia en què vulguem que estem proper de la ciutadania perquè pugui disfrutar i gaudir del que és un dia de festa com avui. Tots els anys n'hi ha un 23 d'abril, tots els anys n'hi ha una cita en el llibre. Tots els anys la biblioteca farà la seva activitat cultural per oferir-li al poble el millor del món dels llibres, el que està més d'actualitat. L'exemple l'any que ve també. A més, Maria Montpó Micó va rebre el premi al millor lector del poble. Per la vesprada, amb els xiquets fora de l'escola, les activitats anaven destinades per a d'ells, amb un contacontes i un taller de fotografia i pintura. A banda, hem programat unes activitats complementàries pensades tant per al públic adult com per als xiquets. En el cas dels adults, pel matí tenim això, el Books and Roses que li hem dit, que són cucurutxos de roses, un bermudet i el premi a la lectora de l'any, una fidel lectora com és Maria Montpó, i res, ja per la vesprada ja tinguem tot el tema pensat per als nanos. Tenim un parell de tallerets, un artístic i un altre fotogràfic a partir de les 5, i després ja a les 6:30 ja tenim una actuació del grup Trobadorets, que és un grup que ve de Castelló i que treballa molt bé per als nanos. El que volem sobretot és això, que el poble respiri un poc d'ambient a llibre, a literatura, i que s'arrime i participe de les activitats que programa la biblioteca, i que evidentment que una vegada passi este dia que continua visitant-nos a la biblioteca, que és on estem encantats de rebre'ls a tots. D'esta manera es celebrà d'una manera molt divertida a l'Olleria el tradicional Dia de Sant Jordi i Dia del Llibre.